Vins i licors Grau de Palafrugell ha acollit la visita de la reconeguda elaboradora de vins a Califòrnia, Marimar Torres, responsable del celler i membre de la família propietària de la firma catalana del Penedès. Juntament amb Bodegues Torres es va organitzar una masterclass dels seus vins comentats per ella mateixa. Al tast hi van participar clients i amics de Vins i Licors Grau que van protagonitzar un extens debat amb Marimar Torres, contrastant opinions i preferències. La masterclass va començar amb la projecció d'un reportatge del celler, les vinyes i els processos d'elaboració de Marimar Torres a Califòrnia. Marimar Torres va començar la masterclass parlant de la riquesa de la seva producció de vins Chardonnay i Pinot Noir. La masterclass es va desenvolupar en un ambient molt distès entre els assistents i Marimar Torres, que va mostrar en tot moment la seva passió pel producte de la terra i els processos d'elaboració per aconseguir un bon vi. Marimar Torres també va parlar de les diferències de sol entre Califòrnia i Catalunya. La masterclass va finalitzar amb uns tastets i delicadeses, gentilesa de la pastisseria Eixidors de Vall-llobrega. Marimar Torres també va visitar les instal·lacions de Vins i Licors Grau acompanyada per la família Grau i va lloar la bona presentació dels productes, la varietat de referències i l'ordre de la vinacoteca. Vins i Licors Grau és una companyia líder en la distribució de vins i licors a les comarques gironines. Al llarg dels anys, Vins i Licors Grau ha passat a liderar la distribució de vins i licors de la zona, amb un gran nombre d'exclusives i amb una gran força en el sector Horeca, hotels, restaurants i cafeteries. El 2007 van estar escollits com els primers distribuïdors de vins i licors a nivell nacional per la Guia de los Distribuidores Indisa.